Yo, luz de esta ciudad por mi instrucción y mis conocimientos, enferma por desdén de todo y por odio de los honores, ridiculizada por los hombres porque he conservado mi libertad de despreciar. Tengo el gran deseo de haceros una advertencia gratuita. Y os informo, pues, que ya estamos y que cada vez vamos a estar más en ello. Vosotros, hombres y mujeres de razón, tenéis que adivinarlo. Yo tengo formada mi opinión desde siempre y estoy firme en mis principios. La vida equivale a la muerte y el hombre es la leña con que se hacen las hogueras del mundo. Creedme, os vais a poner en apuros. Vamos, buena gente. Ya está hecha mi advertencia y yo ya estoy en paz con mi conciencia. Por lo demás, no os inquietéis, que allá arriba se ocupan de vosotros. Y ya sabéis lo que eso significa, ¿no? Que ellos son de AUPA. ¿Os parece inverosímil? Me lo esperaba. Habéis hecho el parón de la comida. Os disponéis a terminar las 8 horas de trabajo y pensáis que todo está en su sitio. No, no estáis en vuestro sitio. Estáis en la fila. Una anxova! Elga, ja n'hi ha prou! És que quan me s'ho pense, tu m'has sentit a mi demanar una anxova? Jo he demanat un schnitzel senzill amb amanida. Doncs ja saps que els barfustres la preparen així. Jo volia un altre schnitzel, un schnitzel normal, que no estiguera empudegat per un tros de peix. Klaus encara no ha arribat? No canvies de tema. Saps perfectament que Klaus va agafar la grip ahir. I hi ha res per mi? No. Tu ho sabies, no? Ningú me n'havia dit res, que estava malalt. Ara telefonaré a veure com es troba. No parle de Klaus. Parle de l'anxova. Tu sabies que hi posaven... Tu recordes aquestes coses. Sabies que hi posaven? I m'has deixat demanar-la igual. Em sembla que ja eres prou grandeta per demanar el que vulguis, no? No te n'has adonat? No comences. Estaves massa ocupat rient-li les gràcies al doctor Rosenthal. No era qüestió de quedar malament, precisament. No m'agrada el que estàs insinuant. No estic insinuant res. Només m'emprenya que tractes al nostre superior com si fora un col·lega amb qui vas de copes. M'emprenya que t'hagis encabotat en anar a Barfurestres i m'emprenya que tant et fa si foten una anxova damunt del meu schnitzel. No me n'has sentit per fer-li la pilota a David. No li digues David, ningú li diu David. Rosenthal ha considerat que jo sóc la persona idònia per substituir-lo. I tu, com a bona professional que eres, hauries d'acceptar la seva decisió. Jo tinc més experiència que tu. No en bioquímica. I el Consell, què hi diu? I estan d'acord. Quins collons? Saben perfectament que he renunciat a ofertes de la Bayer per anar a Berlín, amb el doble de sou, però he preferit quedar-me ací. Ho han tingut present? Saps quants anys fa que treballo a Marburg? Des que vas acabar la carrera. Abans. Feia tercer i ja tenia una beca per accedir a este departament.
I tu, en canvi, arribes ací per fer una suplència amb el teu títol de Harvard baix del braç i en 3 anys, 3, estàs al meu mateix nivell. Serà perquè sóc un bon científic. M'estàs dient que jo no ho soc? Saps que no és això. Que sempre he dit que tu eres 1000 vegades millor que jo. Però no és a mi a qui estem dient. I és culpa meua! Ja no sé què pensar. Però com pots dir això? Tot el que sóc, tot el que he aconseguit ha sigut gràcies a tu. Tu vas parlar amb el Consell, fins i tot amb Rosenthal. Te'l vas portar al Barfusestràs i vas insistir perquè no em traslladasen a Munic. No et volia perdre. I sempre t'he estat agraït per tot el que vas fer. I sempre ho estaré. Si és així, demostra-ho. Renuncia a la plaça. Telefona a Rosenthal i dis-li que jo sóc la persona indicada per substituir-lo. Eixa decisió no està a les meues mans. I encara que renunciara, no te la dono. Eres un desgraciat. T'omples la boca d'agraïment, em recordes tot el que he fet per tu, ja a la mínima. Elga, per favor. A la mínima que et demane una cosa, un xicotet sacrifici que saps que és perfectament just, em fots la punyalada. No saps què parles. Jo et vaig proposar a tu. Això és mentida. És Rosenthal qui no et vol. Rosenthal va ser el tutor de la meva tesi, em coneix des de la facultat. Tot i així em preferís a mi. Per què? És perquè sóc dona. No és per això. Sempre ha estat un cabró masclista. És això i a tu ara t'és igual perquè et va bé. El problema és que no confia en tu. Això és absurd. És per la teua germana. Ulrich? No li fa gràcia que tingues família al Berlín Oriental. Sap que parles sovint amb ella i que l'envies coses a ella i als xiquets. Des que van al Salermur hi ha dies que no poden ni anar a per menjar. I què? Que estàs exposada. Exposada? És la paraula que ha fet servir ell. Exposada. L'Stasi podria utilitzar l'Ulrich pel seu propi benefici. Rosenthal creu que puc passar informació als comunistes? Si l'Stasi sapiguera que tens accés a informació privilegiada... Jo mai faria una cosa així. És clar que no. Però imagina't que un dia reps una trucada i et diuen que la fotran del pis, o que li furtaran els xiquets, o vés-te tu a saber què són capaços de fer. Per l'amor de Déu, això no és el projecte Manhattan. Només estem investigant una vacuna per a la polio. Saps perfectament que hi ha règims que busquen utilitzar virus com a armes biològiques. Tot això és absurd. En estos moments l'empresa no pot permetre's tindre un alt càrrec amb un punt feble com este. Tu també el tens. Són la teua cunyada i els teus nebots. També et podrien extorsionar a tu, però t'han donat el càrrec igualment. No és el mateix. Deixaries que els feren mal? El que vull dir és que jo no sóc d'ací. I en estos moments l'empresa preferís confiar abans en un americà que en un alemany. Sempre havia pensat que si feia bé la meva feina, si m'esforçava, si feia sacrificis, tindria una recompensa. Però no. Havia d'estar la puta Guerra Freda pel mig i fotre la meva carrera a prendre pel sac. Telefona a Rosenthal i dis-li que renuncies a la plaça. Ja t'he dit que no serviria de res. Seria un sacrifici inútil. Jo també he fet sacrificis per tu. No, Elga. Això sí que no. Però a tu t'anava bé. Això no té res a veure. No volies que un fill fora un entrebanc. La decisió la van prendre junts. No vingues ara de mare frustrada quan tu vas ser la primera que va decidir aplaçar el... Aplaçar? Exacte, aplaçar. I quant temps fa d'això? Carinyo! No em vingues, en carinyo, Sara. Tinc 30 anys. Pronte no podré plantejar-me tindre un fill sense risc de perdre. Tots dos vam decidir esperar, perquè tots dos sabíem que un embaràs acabaria amb la teua carrera. I ara que acaba amb la meva carrera eres tu. Això no és cert! El càrrec em pertocava a mi! I jo què vols que faça, Renunciar a ser càrrec del departament perquè a tu se t'estan assecant els ovaris? Eres un fill de puta. Sang! Què? Que estic sagnant! La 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 la. La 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 la. Oh, when they say, go Martini, oh, when they say, go Martini, I wanna be in that line. Oh, when they say, ¿y la Dolores? Ya está, ¿a qué será de la botiga? ¿O no?
evidentment no s'ha pogut estar de preguntar què celebràvem. I clar, jo què havia de fer? Doncs dir-li que celebràvem la festa d'aniversari de la teua dona. I ella, punyetera com és, que sembla que ho diga amb tota la candidesa del món, com si no haguera trencat mai un plat. Ella em pregunta, i quan se'n fa? Però per l'amor de Déu, si comença a tenir una papada que sembla un gall d'indi, d'acció de gràcies. Igualment li he dit que rebria una invitació, clar. Ja ho sé. Ja sé que Nancy no la voldrà, sí. Ja sé que es passa el dia mal parlant de nosaltres. Que si d'asseguro que em quedaré soltera, que tinc tots els paperets, que per alguna cosa serà. Que si tu i Nancy només heu tingut un fill, que us vau casar massa majors. Sembla que per ella no m'he acertat en l'edat de fer res a la vida. Ja hauries de sentir el que diu de Walter Jr., que no tinc asma de repetir-ho. De gros que arriba a ser. No saps per què explica totes aquestes xafardàries, no? Ja t'ho dic jo. Però em veig pura. Ella i Nancy van anar a la mateixa escola. Les dos van tenir les mateixes oportunitats. I mira, la meva germana ha acabat dirigint el negoci del papa. I mal m'està dir-ho, Però fem els millors vins del sud de Pensilvània. Però ella no ho veu, perquè està encegada per la ràbia. Sap què es passarà la resta de la seva vida darrere de la caixa registradora d'aquella botiga ruïnosa que ja dic ara que acabarà anant-se al poll. Però ella l'he convidada igualment. Saps per què, no? Perquè no vol vindre. No vol trobar-se en totes les de la seva època de l'escola. Vaja. Em sembla que m'he quedat curta de tovallons. Teniu tovallons de paper a casa, Walter? Walter! Que han disparat a Reagan, ja? Si ho acabo de sentir a la ràdio, però sí falten tovallons. De vegades em pregunten que alguna cosa no ha de funcionar bé en este país perquè cada 20 anys maten a un president. Jo dic amb tot el dolor del meu cor, Alguna cosa no ha de funcionar bé. Tant que critiquen a la Unió Soviètica i allà no disparen al seu cap d'estat, Allà esperen que es muera tot sol. Ara, no m'entengues malament, que jo tampoc voldria que els nostres estigueren tota la vida a la Casa Blanca. Quin horror! T'imagines una presidència vitalícia de Jimmy Carter? De fet ja m'estranya que algú que s'anomeni Jimmy guanyarà les eleccions. Un home amb un diminutiu mai pot ser un gran home, Això és el que crec jo. A Kennedy no li deien Johnny Fitzgerald. A Roosevelt no li deien Ted. Bueno, sí que li deien Teddy, però això eren els altres. A este pas, a Reagan li acabaran dient Ronnie. Eso sí no la palma, clar. Pobret, espera que se n'isca, Quantes coses horribles li passen a gent ben plantada. Ai, Walter, què et semblen estos barbets? Walter! Nancy, em sembla que faltaran tovallons i ja dic ara que no pense tornar a la botiga de la Dolores, que m'ha posat el cap com un timbal. No entenc com pot xerrar tant aquella dona, Que vaig a Walter Jr. i ja de pas que compren els caixes de melo, que se'ns han acabat. Claire, això no podrà ser. Bueno, doncs el que siga, ells no hi entenen de vins. Claire, Walter Jr. ha mort. Una manifestant protesta en solitari contra la pena de mort per evitar que la detinguen per reunió il·legal a Johannesburg. Sagna. Pels ulls. Des de quan? Des de Nadal de l'any passat. Molt adequat. I quan va ser l'última vegada? El Nadal d'enguany. Però no ploro només per les festes. Ho ha anat fent de manera arbitrària, últimament més sovint. Aquest tipus de manifestacions tenen lloc els diumenges. Perquè és el dia sant. Perquè és quan hi ha més gent a l'església. No creu que plore de veritat. Per això estic així. Per demostrar-ho. Pare Gabriel, pensa posar-s'hi ara? Per què no? Pensava que voldria anar al convent, és tard i porto tota la nit volant. Preferís deixar-ho llest? I esta nit de Sant Silvestre. Fa anys que no celebre cap d'any. Necessitaré una escala. Ha provat mai de mirar fixament una figura religiosa? Vinga, mira-la directament als ulls, sense parpallejar, i li assegure que en una estona li pareixerà que es mou. Li puc dir una cosa amb tot el respecte? Endavant. No crec que vostè siga imparcial.
Per què no? L'envia al Vaticà i aquesta és una església luterana. No entenc per què l'han enviat a vostè. Poca gent fa la meua feina. Els que tenen massa fe no són objectius. I els que tenen massa poca ja no formen part de l'església, per començar. Llavors vostè deu tindre la fe justa. No es refia de mi. Només del que vostè es refia de nosaltres. Falsificar un miracle no és delicte a Sud-àfrica, que jo sàpiga. Almenys de moment. Ningú ha falsificat res, pare Gabriel. Aquesta capella porta tancada anys, ja ho sap. I ara està cada dia oberta i plena de feligresos que omplen la capseta de les almoines mentre esperen que la meravella es torni a produir. No l'hem oberta per diners. No patisca, Canit. Encara que demostre que tot és una farsa, seguiran venerant el seu Crist. La gent té necessitat de creure en miracles. Efectivament, és sang humana. Ho veu? Això només demostra que la persona que ha muntat tot això no és estúpida, res més. Li falta fe, pare Gabriel. On puc llançar això? A la sagristia hi ha una paperera. Avui, a classe ens han explicat que l'univers està fent cada vegada més gros. Tots els estels que veiem s'estan allunyant de nosaltres i els uns dels altres. I arribarà un dia, jo què sé, d'ací a milions d'anys que s'hauran allunyat tant que no es podran escalfar entre ells i perdran tota l'energia i acabaran congelant-se i apagant-se. De fet, n'hi ha que ja s'han apagat, però encara els veiem perquè estan tan lluny que la seva llum ens segueix arribant, tot i que estiguen morts. T'agrada l'astronomia? Vull ser astronauta. Hauries d'estudiar molt per això. No em costa provar. M'agrada l'espai, amb això n'hi ha prou. I què més t'agrada? La Kylie. I just can't get you out of my head. Boy, your loving is all I think about. I just can't get you out of my head. Boy, it's more than I dare to think about. Every night and every day, just to be there in your arms. Quina putada això del càncer, no? Se n'ha eixit prou bé. Un dia li vull escriure un correu electrònic. Un amic va aconseguir la seva adreça. La bona, no la de la productora ni res. Mira. kylie.minot@gmail.com. És clar. Ah, que mola. I què li diràs? No ho sé encara. No vull que siga el típic missatge d'un fan qualsevol. Vull que siga especial. Vull que, quan em passi la millor cosa que em pot passar a la vida, ella siga la primera persona a qui li ho expliqui. Com quan aconseguisca ser astronauta? Per exemple. Doncs ja pots començar a esforçar-te de valent. Tio, parles com mon pare. Allà dalt no hi arriba qualsevol. No toques això. Jo sí, sé que hi arribaré. Saps què és el destí? Jo estic destinat a ser astronauta. Com estàs tan segur? Pel meu nom. Tinc nom d'astronauta. Buck. Buck, com Buck Rogers. És una sèrie de ciència-ficció de fa un segle o així. Jo seré astronauta perquè em dic com ell. No em sembla un raonament gens científic. El destí és així. El nom que et posen et marca per sempre i et diu com serà la teua vida. Tu, per exemple, com et dius? Dandy. Dandy? Ah, com els mariques anglesos que van amb bastó i pajarita. Dandy. S'escriu amb U. És un diminutiu. No anem bé, tio. No pots anar pel món amb un nom així. A mi m'agrada. Si fas xicotet el teu nom, fas xicoteta la teua vida. Tindries una feina millor. Soc meteoròleg. Si tingueres un altre nom, jo què sé. No viuries en este poble de merda.
Marburg està bé. Per què vas vindre a viure ací? D'alguna manera em sent com a casa. Jo m'ofegue. El primer que faré quan acabe l'institut és anar a San Francisco. Amb 20 anys encara estàs a l'institut? De menut vaig repetir 2 cursos. Vaig tindre una malaltia i és igual. Em dóna mal rotllo parlar-ne. I per què vols anar a San Francisco? M'agraden els Estats Units, Austràlia només és una mala còpia. A més, tinc amics allà. Em pensava que no havies eixit mai de Queensland. Són amics d'internet, del xat. I ja te'n pots refiar. No em refie de tu. No toques això. I això? Ho puc tocar? Et vaig dir que seria jo qui es posaria en contacte amb tu. No, jo ho sé que fa dies, però no pots trucar-me a casa ni enviar-me cartes al despatx i que ho compartisc amb el meu marit. No cal que em recordes les vegades que ho hem fet, però jo mai et vaig dir que deixaria Tom. No. Que estiga mal amb ell no vol dir que vull estar amb tu. Molt bé, ja informaré al doctor Rosenthal. No cal que torni a cridar. A més veure. Ha parat? No em pensava que t'haguera pegat tan fort. És la primera vegada que em pegues. És la primera vegada que em tractes com una merda. Ho sent. No t'hauria d'haver demanat que renunciares al càrrec. He sigut injusta i crec que l'has d'acceptar. Per què? Perquè tens raó, Tom. T'estic fent pagar a tu el meu fracàs. Podem passar anys abans que el Consell doni el seu vistiplau. I al capdavall la decisió no depèn ni de tu ni de mi, sinó de la política interior de la RDA. Doncs esperarem. M'he cansat d'esperar, Tom, no ho entens. Mentrestant podem tindre un fill? Què? Ho dius com qui demana un còctel mentre espera el sopar? Potser tot això, tot el que ha passat és així de bé. Vull dir, que m'hagin ascendit a mi, a tu et dona la possibilitat de quedar-te en estat. I mentre el xiquet vaig creixent, jo puc anar aplanant el terreny per a que a tu et donen el lloc que et correspon. Parles seriosament. Clar que sí, és perfecte. M'has dit que volies ser mare. No es tracta de que jo vulgui ser mare, sinó de que tu també vulguis ser pare. I jo vull. Mentida. M'estàs oferint la maternitat com si fos un puto premi de consolació. Un fill no és un capritxi, Tom. No és una anxova sobre un schnitzel. Un fill l'has de voler tindre de veritat. I si jo el tinc, ell serà el pla B. I saps què passarà? Que mai no deixaré de pensar en el pla A. La vida que sempre havia somiat. Cada dia que veig el pla B, des de que nasca fins que es gradue, em sentiré una desgraciada perquè mai vaig aconseguir tindre el pla A. I t'ho retrauré, Tom. T'ho retrauré sempre. T'ho retrauré a tu i se'l retrauré al nostre fill. I ningú de nosaltres es mereix això. Jo només t'estic oferint la possibilitat de que cap dels dos renunciï a res. Precisament este és el problema, que cap dels dos està renunciant a res i així les coses mai funcionen. I què vols que faça? Dis-me perquè no ho entenc. Res. Tu no has de fer res. Demà mateix cridaré al Bayer. A veure si encara busquen algú per a la seva plaça a Berlín. Així estaré més prop de l'Albric i amb sort els podré veure. Però què dius? No pots anar-te'n. Així ja no faig res. Però i nosaltres? Això no funciona, no ho veus? Els teus objectius i els meus són totalment divergents. I les prioritats? Quina barra. La teua vida no és com havies somniat? Llàstima, la meua tampoc, però no per això em mane tot a gastar fang. No et facis la víctima, tu no en tens cap de queixa. Des que has arribat ací, tot t'eixi redó. Sí, viure a Marburg era el somni de la meua vida. Has acabat tenint un càrrec que als Estats Units no t'hagueren oferit fins que compligués els 40. Deixar-li estar el càrrec, se me'n fot el càrrec.
Si em vaig quedar així no va ser per la feina. Et vas quedar per mi. Elga, tu m'estimes. Esta no és la qüestió. No, esta és exactament la qüestió, perquè si no, no sé què collons estem fent així. Tu m'estimes o no? Sí? Hola, David. No, hem vingut així directament. Per què? Sí, alguna cosa n'he sentit. Com es troba? Sí. Sí, seguirem el protocol. Anirem cap allà immediatament. Gràcies, David. Què passa? Era Rosenthal des de l'hospital. Klaus ha mort. Això és impossible. No, només tenia una grip. No era una grip. Era un virus que l'ha matat en 48 hores. I probablement tu i jo estem infectats. Havia fet una aposta amb els amics. Però quina mena d'aposta? Una barbaritat. Una d'aquelles coses que només fas quan tens 12 anys. Segurament volia impressionar algú. O demostrar que està fet tot un home. Ja saps el que li deien a l'escola. A Walter Jr. li van dir que no s'atreviria a caminar 20 iardes llac endins per damunt del gel. Verge Santíssima. Però si ja estem al mes de març. Sí. Tant se val. Si li ho haveren dit al mes de juliol, ell ho hauria intentat igualment. Però avui de segur que els seus amiguets deuen d'haver-lo picat una altra vegada. Quan he arribat del celler i he vist que n'estava, ja. Llavors he recordat la maleïda aposta i he corregut muntanya avall com si ja sapiguera el que em trobaria. I mentre corria el cridava, Walter Jr! Walter Jr! Però res. Walter Jr. no em responia. I de sobte ho he vist. Era una taca roja damunt del gel. Era el seu anorac. I l'he tornat a cridar, però res, no es manejava, no em contestava. Així que jo no sabia què fer. He intentat entrar al llac i el cel s'estava trencant. Així que he vingut així corrents i Walter ha agafat una corda, li ha fet un nus corredís i li ha pogut enganxar un peu. Però conforme més l'estirava, més enfonsava. Fins que s'ha enfonsat del tot. Llavors, he cridat el 911. Han trobat el cos. No. Diuen que demà continuaran buscant, però jo no crec que el troben. Ja saps com són les corrents del llac Marburg. A saber a on. Hem decidit que farem un funeral encara que Walter Jr. no estiga. El pastor Meadens ha dit que vindrà d'ací una estona. Molt bé. I Walter, li he fet una mica de fe. Deixa'l, si en vol ja sap on està. Porta tancat des que ha vingut l'equip de rescat. Espera que Reagan se salve. Perdre un fill i un president en el mateix dia és molt més del que Walter podria suportar. Has trucat a la policia? Ha vingut el xèrif Cooper. I què li has explicat? El mateix que t'he explicat a tu. I no presentarà càrrecs? Càrrecs contra qui? Contra els amics de Walter Jr.? Si el xèrif Cooper veu convenient, ja parlarà amb qui tinga que parlar. Si algun dels xavals vol confessar, ho farà sobre la seva consciència, però no sobre la meua. I et penses quedar de braços creuats? Tu no ho entens. No, l'únic que entenc és que estàs en estat de xoc i que no veus les coses en claretat. I potser ara ho vols deixar córrer. Potser et fa massa mal pensar que uns dels xiquets que ha jugat en esta casa és qui l'ha matat. Però és així. I si no fas res al respecte, te'n penediràs. No! Te'n penediràs! Cada vegada que et creues amb algú d'ells pel carrer, te'n penediràs. Quan vaig anar al celler a comprar una ampolla de vi pel seu aniversari, te'n penediràs. Quan es casen, Nancy, quan tinguen criatures, quan facin totes aquelles coses que Walter Jr. no podrà fer mai perquè s'estarà podrint al bolsillo per culpa d'ells. Prou! Calla! No vull sentir-te més. Com vulguis. No fas res si no vols.
Ja ho faré jo. I què vols fer tu? Walter Jr. tenia un diari, no? No ho sé. Clar que sí. Un llibre en blanc de taperrotxes que li vaig regalar per Nadal. Em va dir que hi escrivia molt i que pronto li n'havia de comprar un altre. No en tenia ni idea. Allà deu haver alguna cosa. Estic segura que va escriure el que va passar el dissabte i potser estic al nom del que li va obligar a fer-ho. Això són només suposicions. On el deixava? No ho sé, no l'he vist mai. Potser el tinguera a la seva habitació. Claire, no! A la seva habitació no hi ha cap diari. Però com pots estar-ne tan segura? Abans, quan ha vingut l'equip d'emergències, m'he colat en la seva habitació i et pareixerà una simpleria, però si estiguera l'hauria vist. Potser el tinguera amagat? Claire! T'estic dient que a la seva habitació no hi ha cap diari de taperrotxes. I ara pren el té, que se't refredarà. Només intenta ajudar, saps? Vol que l'ajude? De moment no cal. Doncs si vols ajudar, agafa el telèfon i digues a tot el món que el funeral serà després demà a les 12. I què busca exactament? Respostes. La gent que ve a pregar busca respostes, vostè no. Expliqui'm com funciona la cosa normalment. La figura es posa a plorar espontàniament davant de tots els feligresos. Ho fa quan està a soles i s'ho troba quan obre la capella el dia següent. Només plora de nit. Potser té por de la foscor, com una criatura. No se'n burle. L'únic que dic és que ningú ha vist el miracle en directe. Insinua que algú hi posa sang quan la capella està tancada? Els trossos de fusta no tenen sentiments, Acanit. No deixen anar llàgrimes i molt menys de sang humana. Això no és només un tros de fusta. És el nostre Senyor Jesucrist. El nostre Senyor Jesucrist no està espaterrat damunt d'un altar. Com a molt estarà espaterrat en un núvol, riguent-se de nosaltres. Acostuma a blasfemar tant? Subjecta això, per favor. Així. Quieta. Li puc preguntar per què es va fer missionera? Vaig sentir la veu del pare. Sí, està clar. Jo també la vaig sentir. Ja l'he escoltat, aquesta història. Ara vull sentir-la de veritat. Quan era una xiqueta, vam haver de fugir d'Uganda per culpa de les persecucions que patim els albins. Vam anar a Zaire, però allí hi havia fam. Vam anar a Ruanda, però amb els hutus tot es va convertir en un infern. Vam anar a Tanzània, però allí els albins ens maten com si fórem animals. Vam anar a Moçambic, però allí hi havia la guerra civil. Quan vaig arribar a Sud-àfrica, havia viscut en 5 països. Havia perdut els 4 membres de la meva família. I vaig ser víctima de violacions. Creuen que el sexe amb una albina pot curar les malalties de transmissió sexual. Les monges em van acollir. Em van donar feina i la resta se la pot imaginar. Es va fer missionera per agraïment. Com diu? Si l'haguera ajudat una tribu caníbal, s'hauria posat a menjar carn humana també? No entenc per què es diverteix burlant-se de tot, ets un cínic. Només intente conèixer-la millor. Pues li asseguro que insultant-me a mi i a la meva fe no és la millor manera. Té raó. Accepte les meues disculpes. Si em vaig unir a l'ordre, va ser perquè admirava la labor que feien, com ajudaven els necessitats sense demanar res a canvi, només per la gràcia de Déu. I jo volia formar-ne part. No ho vaig fer per assegurar-me un plat calent a la taula, si era el que insinuava. Me n'alegre. Este país necessita més gent en fe. Tot el món en necessita, especialment ara, especialment avui. Ui? Perquè creu que la figura s'ha posat a plorar. Digue-m'ho vostè. És un senyal. El mil·lenni s'acaba esta nit. M'està dient que el nostre senyor ha programat la fi del món per avui a les 12. La fi dels dies només afectarà l'home, perquè serà l'home qui l'haurà provocat. Acanit,
Si no deixa de parlar com si estiguera llegint les escriptures, no ens entendrem. Vostès en diuen efecte 2000. El món sencer està informatitzat, tot depèn dels ordinadors, i els ordinadors estan connectats entre ells. Si un falla, tots els altres poden fallar com una reacció en cadena, com un virus que s'estén per tot l'organisme. I tot deixarà de funcionar? Seria meravellós, no creu? El poder tecnològic d'unes nacions sobre les altres desapareixerà. Potser tornem a treballar amb les mans, com als orígens. Des de fa anys, Occident ha estat explotant el nostre continent. Però a partir de demà, tot el planeta serà com Àfrica. És a dir, que en comptes de matar-nos en bombes, ho tornarem a fer amb matxets. Potser deixem de matar-nos. Potser trobem una nova manera d'estimar-nos. No vols follar-me. No és això! Això sí seria un miracle. Em pensava que havíem deixat les coses clares per internet. Jo què sé, per això hem quedat així dalt. Sí, però Et posen més majors. només vull estar còmode. Si no et fa res. Ah, eres dels que els agrada xerrar. Xerrem. Però he d'estar a casa precís abans de les 10. Això no ens deixa massa temps. Jo què sé. Tu mateix, tio. Ja sé què passa. La tens xicoteta. Això no és cert. Clar que sí, només cal veure. T'estic dient que no la tinc xicoteta. Tens un nom xicotet, una vida xicoteta i una polla xicoteta. Podem deixar de parlar de la meva polla. Les polles són importants. Som tios, tot gira al voltant de la nostra polla. On la fiques? Com la fiques? Quantes vegades te la peles? Quina forma té? Com és de grossa? La nostra manera de ser depèn de tot això. De nou, un raonament molt científic. Ei, que a mi no em fa res si la tens menuda. Una polla és una polla. M'estàs començat a caure un poc malament. Això és el que passa quan et poses a xerrar amb una cita d'internet. Quan anava a l'institut, eren els xiquets com tu en que fotien la vida impossible. I t'assegure que ja em vaig tindre prou en aquell moment. Hòstia, tio, no t'enfades ara. Doncs deixa de tocar-me els collons! De moment no has deixat que et toque res. Va, tio. No t'ho prengues tot tan seriosament, que és una broma. Si estic així és perquè em moles. I tot això només ho dic per riure. Va. Digues que em perdones. No ho faré més. Te ho promet. Està bé, però que conste que no la tinc xicoteta. El que tu digues. I just can't get you out of my head. Boy, your loving is all I think about. I just can't get you out of my head. Boy, it's more than I dare to think about. Every night and every day, just to be there in your arms. Ja ho sé, m'he engreixat una mica. Engreixat? Si tens un cos de model de roba interior. Va, normal. Tot és genètica. On vas ara? No ho entenc. El què? Què fas així? Per què vols estar amb mi? Ja t'he dit que em moles. Podries tindre qualsevol xic del xat. Podries anar a qualsevol club de Brisbane i tots es barallarien per tocar-te. I em tries a mi? Sempre m'han agradat un poc més grans que jo. Els tios de la meua edat són estúpids. Els de la meua avorrits per a tu. I això és el que més m'excita. I a tu també, no digues que no. No va, que escolta. Eres com els altres.
Vols follar-me perquè sóc com els tios que et pegaven a l'institut. No. Follant-me a mi te'ls folles a ells. Et convertixes en ells. I pensar això et posa calent. No és això! Sí que ho és, a mi també em posa calent. Em posa a 1000. Imaginar com em petes el cul, com et desfogues amb ràbia, com m'insultes. Se'm posa dura només de pensar-ho. Pren, toca-la! Tampoc serà positiu! Ja ho sabia! Com que ho sabies? Me ho va dir el teu ex. Jerry, el cambrer de l'Splash. El xat es coneix tot el món. I no et fa res? Només és un virus. Un virus. Això sembla. I un bastant fi de puta. Què hem de fer? Ens portaran a l'hospital? Abans de moure ningú volem determinar qui està infectat. Estan fent proves a tot el personal. I quan tinguin els nostres resultats, ens cridaran. I la gent de la ciutat? Tenen una llista de totes les persones i els jocs amb els que hem entrat en contacte. Ja saps com funciona. Han localitzat el focus de contagi. Els micos d'Uganda. Al final tindrà raó Rosenthal i haurem d'experimentar amb els joves alemans. Es tracta d'un tipus de virus que no coneixem, Helga. Ja has vist com ha acabat Klaus. Estava perfectament, no fa ni 2 dies i ha caigut fulminat. Klaus tenia un sistema immunològic feble. Al principi només pensava que tenia el sistema immunològic feble. De vegades li agafaven dècimes de febre sense motiu. I al final em vaig fer el test. Sempre et penses que a tu no t'hi serà positiu, que a tu no t'afectarà. Potser a nosaltres no ens afecta, potser és diferent. Als anys 90, ser seropositiu volia dir morir-te. Estem als 660, per l'amor de Déu, i existeixen vacunes i medicaments que poden parar això. No hi havia medicaments que pararen això. Només la AZT i no sé què era més verinós. En el pitjor dels casos, podem acabar sent portadors. I després estava l'estigma de ser un portador. És clar, la lacra de ser un mort vivent que podia contagiar els altres. I si només són portadors, de seguida trobaran un remei o una vacuna. Tot el món pensava que trobarien una vacuna ben prompte, o una cura, o potser... O potser... O potser demà estem tots morts. Això és el que pensava tot el món. Calla. No parle de tu i de mi, Helga. Parle de totes les persones amb les que hem estat en contacte des que estem infectats. Encara no coneixem la via de contagi. Probablement siga com la grip. Saps què significa això? Una enfermedad que mata a les persones en 48 hores. Seria la fi del món. Encara serem afortunats si som els primers a morir. Ens pensaven que era la fi del món. Alguna cosa nova al cel? Les mateixes estrelles de sempre, no s'ha apagat cap. Ho veus? Encara estàs així? Estos ordinadors tenen internet? Sí, Em puc connectar? Vull mirar els meus mails. no pots esperar a ta casa. És que vull enviar-ne una ara. A la Kylie. Què més voldries? Puc o no? Més val que no. Totes les operacions queden registrades amb l'historial i no crec que passi res, però per si de cas... Però per si de cas. Vale, m'espere.
M'encanta la teua caseta a la muntanya. Tècnicament, és del Buró Australià de Meteorologia. I és horrible. No, tio, està bé. Podríem posar un llit així per passar la nit més còmodes. Vols que repetim? Feia temps que ningú em follava així. Espero no haver-te fet mal. Si ho fas amb amor, el mal no és dolent. Amb amor. Perdona, vaig massa ràpid. És només que no estic acostumat a això. No estàs acostumat a que t'estime. Tu no m'estimes. Ara mateix em sembla que vull estar amb tu per sempre. I just can't get you out of my head. Boy, your loving is all I think about. I just can't get you out of my head. Boy, it's more than a... Més val que te'n vagis. Tan prompte. No vull problemes. Jo sí. M'has tornat a posar calent. Ho sent, no tinc més condons. Deixa de fer-te el responsable que te'n mors de ganes. No vull córrer cap risc. I menys amb tu. Tens massa por. Por de què? Del virus, i no n'has de tindre. La por és el que m'ha mantingut viu. Però ara ja no cal. Ja forma part de tu. No t'adones del poder que tens. Quin poder? De què parles? La gent amb qui t'enrotlles confien en tu cegament. Tots es pensen que estàs net. Sempre procure dir-ho. Tot i així estan a les teues mans. Quan tens algú allà, indefens, gemegant a les teues mans, podries fer el que volgueres, podries passar-li el virus de 1000 maneres diferents i ni se n'adonaria. Però què dius? No ho trobes excitant? Excitant? Va, tio! I que es fota si ho pilla. És problema seu i no teu. Escolta, estic malalt, però no del cap. I què collons, que no pots pensar que contagiar algú és excitant, és fastigós. Encara que l'altra persona ho desitja? Com vols que algú desitgi una cosa així? Jo ho vull! Què dius? Ja m'ha sentit. Vull que em folles sense condó. Vull tindre el virus dins del meu cos. I vull que me'l passes tu. Gràcies, Dolores. Sí, si li pots cridar tu em faràs un favor. Sí, demà passat a les 12. No es pot posar, no està en condicions. Ho entens, no? Evidentment que no. Mira, Dolores, com pots suposar, no estic per escoltar estupideses, eh? Bona nit! Amb qui no t'aixitarà? Ha dit si faries la teva festa d'aniversari igualment? Verge santíssima. Algú hauria de fotre-li un tir a eixa dona, és més verinosa que un escorpí. No parles així. Les coses roïnes s'han d'eliminar d'este món, sense contemplacions, com qui arranca una mala herba. Ho diu la Bíblia. També diu que hem de perdonar els nostres enemics i posar l'altra ganta. Tu llitges la part equivocada de la Bíblia. No crec que al pastor Meade li agradarà sentir-te parlar així. La Dolores no és una bona persona. Estic segura que en el fons se n'alegra d'aquesta desgràcia que ens ha passat. Per a ella ha sigut tot sempre una competició descarada i mascona. Sempre guanyava jo, te'n recordes? Això no vol dir que s'alegre de l'amor de Walter Jr. Clar que se n'alegra. Com està arribant? Hem perdut l'únic hereu. Tot el que el papà va construir, tot l'esforç que hem arribat a fer. Res ja no en té sentit. Estàs a fi del món, Claire! Vaig a guardar a l'altre traster. Walter, què tens a les mans? Nancy! Nancy, Walter, te sent a les mans? S'ha fet mal? Diria que sí. Això no és res. Com no te n'havies adonat? Això ho ha fet amb la corda. Quina corda? Abans, intentant treure el Walter Jr. del llac, no duia guants i la corda li relliscava de tal forma que li ha fet brotar la pell. Només vull comprovar una cosa. Deixa-ho, no cal. Si s'ho ha fet amb la corda, per què les ferides estan al dors de la mà? Se la deu haver embolicat per agafar-la millor. Sí, por així. També s'hauria fet mal a les palmes. I les palmes les té perfectament. Eres la meva germana. I sé perfectament quan m'amagues alguna cosa. Què t'hauria d'amagar? No ho sé. És com si s'haguera donat un colp. No. No, un colp no. Més d'un contra la paret o Amb qui s'ha barallat, Nancy? Claire, amb ningú, se ho ha fet amb la corda. Saps que això no és veritat? És veritat, perquè ho dic jo i punt.
saber què està passant. Vols saber el que està passant? Vols que et diga el que jo vull? Vull oblidar tot el que ha passat avui. Vull que mai cap company de Walter Junior s'hagi burlat d'ell. Vull tindre el meu fill així en mi, el meu únic fill. I això no podrà ser perquè l'he perdut per sempre. I a tu l'únic que te preocupa són unes feridetes a la mà del teu cunyat. No són només unes feridetes. Per què no vols que entre a la seva habitació? Perquè no hi ha res a veure. Que em deixes entrar, et dic. Ja n'hi ha prou. Deu ser el pastor Meade. Ves a obrir i comporta't com una tieta que acaba de perdre el seu nebot. Abans no m'has contestat. El què? Quan t'he preguntat si m'estimaves. No vull tindre esta conversa. Saps quant de temps fa que no fem l'amor? No duc el compte d'estes coses. És que aquestes coses no es compten, es noten. Quant temps fa? No ho sé, unes setmanes. 3 mesos. Hi ha cap altre? No, Tom, no t'he sigut infidel i no he fet res per sabotejar la nostra relació. M'encantaria que tu pogueres dir el mateix. Sí? David, talla el rotllo. Han eixit positius o no? Sí. Ara li dic. No, preferís fer-ho jo. Val. Gràcies, David. No cal que patisques, tu estàs bé. Gràcies a Déu. I tu? Tom. No pot ser. Els resultats són concloents. Només altres 6 persones han eixit infectades i totes han estat en contacte amb els teixits dels micos. El que fa pensar que l'enfermetat no es trasllada per l'aire. Afortunadament. Esta nit mateix es traslladaran a una unitat especial del laboratori. Rosenthal ja està allí. No t'apropes, per favor. Només et vull abraçar. Mantener 1,5 metros de distancia. I jo no vull que corregues cap risc. Jo estic bé i acabes de dir que no em pots contagiar. Serà millor que te'n vagis. Com no et pense deixar sol. No em mouré d'ací fins que et porten a l'hospital i una vegada ja no em mouré del teu costat. És fàcil de dir ara, no? El què? Que vols estar amb mi? Fa un moment no ho tenies clar, volies anar-te'n. Volies deixar-me. Ara és diferent. Clar. Ara només has de fer veure com que vols estar amb mi un parell de dies més. I després seràs lliure de fer el que et doni la gana amb la consciència ben tranquil·la. Y si tiene síntomas, aíslese y avise a las autoridades pertinentes. Per què fas això? Només estic sent conseqüent? A tu t'agrada la lògica? Hauries d'apreciar-ho. Me l'estàs tornant. No digues ximpleries. Estàs utilitzant això, la teua malaltia per fer-me mal a mi. Calla, calla, no saps què parles. Com jo només et vull ajudar. Vull estar al teu costat perquè encara que facis veure que no, jo sé que em necessites. T'he dit que calles. Molt bé. Si vols pensar que sóc una dona perversa i sense sentiments, endavant, fes el que et doni la gana, sigues un màrtir. D'ací unes hores, quan estigues a l'hospital, sense saber si sobreviuràs a tot això, potser no tornaràs a alçar-te del llit, potser patiràs dolors horribles i tu triaràs estar tot sol. Molt bé. Estaré al despatx del Claus tota la nit, per si canvies d'idea. Elga. No vull que estar sol. Clar que no. Quan baixes fes que em pugen un capellà. Vol que li expliqui quan vaig deixar de creure en miracles? Si li dic que no, me ho explicarà igualment. Quan estava fent el noviciat a Alemanya, no era més que un xiquet. I m'havien enviat a estudiar a l'institut d'una ciutat
que es deia com esta, Marburg. Potser això siga un senyal. O pot ser no siga més que una casualitat. Hi ha altres Marburgs al món. El cas és que allà acabava d'ocórrer una desgràcia. A fin de evitar todo contagio por la difusión del aire, como las propias palabras pueden ser vehículo de la infección, se ordena a todos los habitantes que lleven constantemente sobre la boca una mascarilla y sobre el rostro una pantalla protectora que les preservará del mal y les inducirá a la discreción y el silencio. Jo havia demanat un capellà. El pare Johannes tenia un bateig. Què? Que el pare Johannes no ha pogut vindre. Mira, com no et lleves això del cap... M'han dit que el pare Johannes... Pots fer el favor? El pare Johannes tenia un bateig però pa que se'l i encara no ha tornat. I amb la d'esglésies que hi ha a Marburg, no han sigut capaços de trobar a ningú més? És vostè catòlic? Això m'és igual. Em dona igual un catòlic, un anglicà que un budista. Però que siga un monicot, per l'amor de Déu. Com et diuen? Gabriel. I què eres? Jesuïta. Tècnicament no, encara no he acabat el seminari. O sigui, que si em vull que si mateix no seràs capaç ni de donar-me els sacraments. Em sap greu. És igual. No t'he fet vindre per això. M'han dit que buscava confort espiritual en els seus últims moments. Qui? M'ho ha dit un tal senyor Rosenthal. I a tu et pareix que jo estic en els meus últims moments? No li sabia dir. A mi m'han dit que potser demà ja s'ha reunit amb el nostre senyor, però si vol que li siga sincer, jo crec que està més sa que una poma. La majoria de la gent que mor no pareix que vaig a morir. D'alguna manera saber-ho em fa afortunat, no creu? No li sabia dir. No saps res tu, Ho senc. Pare nostre, estàs en els teus cels, santificats per... Què fas? Resar? Per què? Com diu? Que per què vols resar? Pues no ho sé, per la seva ànima, per fer les paus amb el pare. Jo no he de fer les paus amb ningú. És ell qui m'ha fotut este maleït virus dins. Así que si así algo de disculparse es él y no yo. Y él sabe terra, per favor. Em pensava que era vostè creient. Creus que si rese no moriré? Els miracles només passen a la Bíblia. Els miracles passen cada dia. Només cal saber veure la mà de Déu. No pots donar-me els sacraments? I damunt encara creus en els contes de fades. Si pensa així, per què m'ha fet vindre? Jo volia un adult. Volia respostes. No tinc ningú més. M'han dit que està casat. On està la seva dona? No la vull quasi. Estic segur que més d'un voldria estar al seu costat. Tu estàs segur d'un fum de coses que no serveixen per a res. Potser sí, potser soc jove i estúpid, però li assegure que jo no voldré estar sol el dia que em mora. On va? Està clar que així no faig res. Perdone si li ofès. No m'ha ofès. És només que vostè no necessita un capellà. Vostè necessita algú que l'estime. No és el mateix? Adeu. Adeu. I lleves això del cap, que pareixes un extraterrestre. Que Déu el beneïsca.
Igualment. Helga, viene, por favor. El Señor es mi refugio y mi fortaleza, pues es Él quien me preserva de la trampa de cazador de pájaros. Quan vaig arribar al seminari, vaig caure de genolls Y la peste asesina. i vaig restar amb tantes forces com no ho havia fet mai abans. No temerás a los terrores de la noche, Al cap d'uns dies, ni a la peste que camina por la sombra, aquell virus havia matat 23 persones. ni a la epidemia que al mediodía se arrastra. I Aranda, jo va deixar de creure en els miracles? Va ser el principi. El que vaig pensar aquell dia és que el món s'acabava. Els principis de sempre s'enfonsaven, hi havia guerres i revolucions per tot arreu, i un virus desconegut per l'home més violent que res que mai hagi existit matava persones en 48 hores. Pareixia que els genes de l'apocalipsi havien desembarcat a la Terra. El món d'avui no és més horrible que aquell, pare Gabriel. I segueixen havent guerres, virus i revolucions. Només ens n'oblidem més ràpidament. Tot el que vulgui, Canit. Tot el que vulgui. Vaja! Espera que no siga res. Té un drap? Què fa? Per què té les mans roges? És un tip per tenyir la roba. De color roig, quina casualitat. Abans he agafat la bossa i me'n deuen haver quedat restes a les mans i com me n'he banyat amb el drap. Què fa? Què vol fer? A vostè què li pareix? No es val que la bossa és un tincar i no voldria que se'n perdrà. Això no és tint. Estava bé. No em prenga per idiota, Canit. Què m'està passant? Déu meu! Sap Què ha fet? que no volia. Telefone a algú, per favor. Per favor, Maria Jura. Per què has canviat d'idea abans? Quan m'has demanat que pujara. Ha vingut un monyicot i m'ha dit que el dia que hi mora voldria estar amb algú que l'estime de veritat. No és el que voldríem tots? Sí, clar. Ja tinc la resposta Quina resposta? a la pregunta que m'has fet abans. M'has preguntat si encara t'estime. I la resposta és sí. Torna-ho a dir. T'estime. Torna-ho a dir. Això és malaltís. Tu vols que et mati i això no ho pensaré. Si no ho fas tu, ho farà algú altre. I jo vull que sigues... Però per què? Perquè em moles! No. Més que això. I si eres tu qui fa això, serà com perdre la virginitat per segona vegada. És insensat. Jo no et vull fer mal, va. De vegades, l'única manera de fer feliç la gent és fent-los mal. Abans, quan m'has tirat damunt del sofà i m'has immobilitzat, abans, quan em pegaves i m'insultaves, també m'estaves fent mal. M'estaves humiliant, m'odiaves i això t'excitava. I llavors no et semblava malament. Vols que et diga que em fa feliç a mi? Veure com em mires i
com em dius que vols estar amb mi per sempre? Això m'ha fet feliç. Perquè ningú m'ho ha dit mai abans, ningú, ni tan sols Jerry. I per uns moments, com un imbècil, he pensat que això era possible. I encara pot ser. Més val que te'n vagis. Si no m'ajudes, aniré a la policia i et denunciaré. Per haver-me forçat a mantindre relacions sexuals amb tu estant infectat. Vols fer-ho al sofà o pugem a dalt? Si em feres això mentre em folles, t'asseguro que seria 1000 vegades millor. Quanta estona ha estat inconscient? Són les 11 de la nit passades. Déu meu. Vega. ¿Te gusta anchova? Li ajudarà a eliminar la substància de l'organisme. Quina substància? El que has nifat abans. Jo no he snifat. El tint. Què és? Dago. Hi ha altres plantes que es cultiven a Kawatsuru, Natal. Et fan viatjar. Al·lucinacions. Ja em pot explicar ara mateix què feia amb tot això. I no em diga que era per consum propi perquè hi havia suficient quantitat com per a tombar un elefant durant mesos. Trafica amb això. Només li demano que no li diga res a la mare superiora. No patisca, perquè aquí pense trucar és a la policia. Vostè no ho entén, és pels xiquets. Quins xiquets? Els xiquets del nostre orfelinat a Durban. Molts d'ells estan malalts o han perdut a les seues famílies per culpa de la guerra o la sida. Alguns d'ells són seropositius. Està dient que depenen del narcotràfic. Li estic explicant la veritat. Nosaltres no podem fer miracles. La veritat és que sí, podem fer miracles. Vostè no ho entén. El que està passant així no és racional. No troba que si Déu volguera fer miracles, trobaria la manera de salvar el seu presumpte orfelinat sense que vostè haguera de fer res il·legal en comptes de fer sagnar una estàtua. Els camins del Senyor són inescrutables. Tot el que vulgui, Canit. Però pense trucar a la policia. Gràcies per tot, pastor Mead. Pare Gabriel? Pare Gabriel, per favor. Gràcies per oferir-te a llegir les exèquies. No llegiré les exèquies i no aniré al funeral si és necessari. No hi tornem, per favor. És una vegada Walter Jr. havia vingut a casa amb un morató. Ell deia que eren els seus companys de l'escola. Ja saps que sempre s'han burlat d'ell. Quan a un xiquet li fan això, el primer que fa és córrer a casa de sa mare i no a casa de la seva tieta. Per què li pegaven així? Walter mai li ha posat la mà damunt. Per què ho feia? Perquè era diferent. Perquè no li agradaven els esports i preferia tancar-se a la biblioteca. No en tenia suficient en les burles dels demés que quan arribava a casa es trobava amb el mateix? No saps del que parles. Recordes el que deia el papà? Deia que mai tiraríem el negoci endavant si érem febles. Si el negoci tira endavant, el país tira endavant. El nostre celler és com Amèrica. I deixa't que et diga una altra cosa, Claire. Si aquest país està no ha sigut fent concessions, no. Aquest país l'han tirat cap endavant els forts, els valents. I si avui en dia som una potència mundial, no és perquè som rics, no. No és perquè som grans, és perquè som temuts. Però què té a veure Walter Jr. amb tot això? Walter Jr. era feble. Era el meu fill, sí. L'estimava com a res al món.
Però era feble, Claire. I per això permeties que el teu home li pegara. Walter mai li ha posat la mà damunt, ja t'ho he dit. I per què t'hauria de creure? Perquè era jo que li pegava i... no el seu pare. Però com podies? Ho feia pel seu bé, perquè es fera tot un home. Com has pogut? No sé el que et penses. Doncs dime què és, perquè el que em penso és tan horrible que estic a punt de tornar-me boja. No t'ho puc dir. Nancy, t'ho demane per favor. És massa horrible, Claire. A qui crides? Claire, no facis bestieses, per favor. L'únic que faig és justícia. Sheriff Cooper, sí, sóc Claire Fisher. Sí, precisa. Tu guanyes. Te volia estalviar. Però entra a la seva habitació i comprova-ho tu mateixa. Que hi ha dins. Ja saps que hi ha. Anoche, els nostres oients, el nostre president, Ronald Reagan, es troba bé i fora de perill. Es troba bé. Anoche, els nostres oients, i aquesta nació, gràcies al nostre president, es troba bé i fora de perill. Anoche, els nostres oients, i aquesta nació, gràcies al La epidemia va más deprisa que nosotros. Todos se fijan. Ya no sentimos en nuestros labios el antiguo frescor del viento. Yo reino. Es un hecho. Además, ha de ser a mi manera. Sé que os gustaría verme con el aspecto de un rey negro o de un espantoso demonio. Pues bien, he tomado el aspecto de un ser humano peculiar. No traigo cetro ni corona. En lugar de todo esto, yo traigo organización. Esta será la ley. A partir de hoy aprenderéis a morir en orden. Tendréis vuestro turno. Nada de morir por capricho. Todos y cada uno seréis marcados por mi insignia. A partir de ahora, todos sospechosos. El estado de sitio ha sido proclamado. Mi palacio es la cárcel de las ciudades. Mi pabellón de caza, cualquier calle, cualquier espacio cerrado o rincón. Esto no impide que sea un poco sentimental. Tengo un corazón capaz de conmoverse ante la belleza de un ocaso. Rodeo cada ciudad con setos de espino. A cada uno su primavera. Y la mía tiene rosas de fuego. Pensaré por el no tardaré. Verdad de pecado. Just to be there in your la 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 la
és curiós. No recorde el que he esmorzat este matí, però em semblaria que tu i jo teníem 10 anys, ara mateix. Te'n recordes? Quan anàvem a nedar al llac? Un dia d'estiu com avui hauríem anat. Tu, jo, la Dolores i tota la resta. I ens hauries explicat la història de la vila de màrmol, que es va quedar enfonsat quan van omplir la vall d'aigua. Te'n recordes? Jo me'n recorde com si fora ahir. Ens vas dir que els seus habitants s'estimaven massa al seu poble i es van deixar ofegar. Això és una bajanada que em vaig inventar. Vull que anem a nedar i que hi tornem a jugar. Claire, no hi tornem amb això. Vull que ens tornem a enfonsar al llac. Les dos. I guanyaré jo, perquè tu m'ajudaràs. Vull veure Marburg. Vull veure Marburg i quedar-me allà amb Walter Jr. Tu el vas matar. Això no és cert. Sí. El vas pegar fins matar-lo. I ara viu a Marburg. Viu sota les aigües. Estàs delirant. Eres tu qui delira. Mira-la. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Resa! Què? Bon reser. Déu t'escolta. Per la meva grandíssima culpa. Llavors és com si Walter Jr. també ho fera. Just to be there in your arms. Parla amb ell. Ave Maria, gratia plena. Potser et perdone. He pecat. I si et perdona, ja no et sentiràs tan sola. Pensament, paraula i obra. Feia anys que no resava. Com puc creure en Déu amb tot el que està passant al món? Aquestes són les proves que ell ens posa. No només això. L'he vist. He vist Déu amb els meus propis ulls. I mai havia estat tan feliç com ara. Potser per això ha vingut ací, a Marburg. Estava col·locat a Canit. Això no canvia res. Això canvia tot. Si només puc creure en Déu baix els efectes de la droga, no té sentit que portes este hàbit. El Señor es mi Ave Maria, refugio, mi gratia plena, fortaleza. Dominus tecum. Ese ser quien me Benedicta preserva tu de in la trampa de mulieribus et cazador de benedictus fuego. fructus ventris tui, Iesus. La peste Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Ese ser quien me Amén. preserva de la trampa de cazador. Fill, Mare? Walter Jr., sóc jo. Però com has trobat... Com has... La carta al papa. Walter Jr. Per què m'has telefonat? Per què m'has telefonat, mare? Et vull demanar perdó. Perdó? Em vaig equivocar i et vull demanar perdó. Però com eres capaç? Com t'atrevis? Tu te'n recordes el que em vas fer? Ho recordes? Em vas dir que per a tu era com si estiguera mort. Em vaig equivocar. Però abans em vas fotre una pallissa. Recordo cada hòstia que em vas fotre mentre el papa donava tot de punt contra la paret, impotent, i plorava com si estigués pegant a ell. I després em vas fer fora de casa i em vas dir que no tornara més. Fill, Em vas dir que tu no tenies fill. Em vas dir que et feia vomitar. I em vas agafar pel clatell i em vas llançar al carrer. Només tenia 12 anys i em vas deixar sense res. solamente. I tot per un vestit. Jo només volia que fores com els altres xiquets, com els fills de la Dolores. Només era un vestit, mare. Només me'l volia provar.
Vaig a pensar, mare. No, fill, no penses. Esta conversa no té sentit. El papa ha mort, la tieta Claire té Alzheimer. Per favor, no pensis. Adeu! I no em crides mai més. Las prisiones, los verdugos, la fuerza, la sangre. La ciudad será arrasada y sobre sus escombros la historia agonizará en el hermoso silencio de las sociedades perfectas. Silencio, pues, o lo arraso todo. Fora del laboratori? M'he tacat i em volia eixugar. Pren. Estàs bé? Sí. Has fet alguna vegada res imperdonable? No. Mai. Ara m'ho pots dir. Jo sí ho he fet. He fet una cosa horrible. Què dius? No estic malalt, Helga. T'he mentit. No pot ser. Ho he fet per tu. Per mi? Era l'única forma que se m'ha acudit de que tot tornara a ser com abans. Tom, per favor, mira'm a la cara. Dis-me que t'ho estàs inventant, que estàs delirant o el que siga. Però no em facis això, t'ho demane, per favor. Tens raó, no et mereixes això. No et mereixes algú com jo. I et demane perdó. Trobaràs algú que t'estime de veritat. Algú que no serà capaç de fer-te el que jo t'he fet, n'estic segur. I ara ja pots anar-te'n a Berlín, agafar la feina de baller i tindre la vida que sempre has somniat sense sentir-te culpable de res. Mamà? Mamà, sóc jo. No penses, per favor. Vull sentir la teua veu. Vull estar al teu costat. Vull estar al teu costat. Estàs segur que se'n vol anar? Vol que em quedi així. Em falta menys d'un minut per a mitjanit. I el món s'acabarà. Mai se sap el que pot passar. Serà millor que me'n vaig. Bona nit. Ja ha començat. ¿Tú qui eres? Mamà, tinc por. No l'ha de tindre. Encara estàs així? A partir d'ara,
El món s'adonarà dels errors que ha comès. Et vull demanar perdó. Li he demanat perdó. Perdó? Li he demanat. Ens adonarem dels monstres que hem creat. Li he demanat perdó a Walter Jr. I què t'ha dit? Que ens troba en falta. Tornarem a descobrir que som humans i que ens estima. T'estime. Podria estimar-te, Bach. I si algun dia m'odiares pel que vols que es passa... Perquè no hi haurà lloc per l'odi. Tinc calor. Estem en estiu? Sí, estem en estiu. I saps el que podríem fer? Pugem a dalt. Serà meravellós. Conta'm un conte. Serà com en un conte. Podríem anar al llac, com quan érem xicotetes. N'estàs segur? Mai he tingut res més clar. Conta'm un conte i treu-me d'ací. Però no serà un conte. Passarà de veritat. Anem a Nadal. Anem a volar. Anem a morir. Anem a Marburg. Treu-me de Marburg. Anem a enfonsar-nos baix les aigües del llac. Fes que m'oblide de tot això. Marburg. Fes que m'oblide de qui sóc. I transforma'm en algú nou. Algú que no hagi existit fins ara. Algú que pot tornar a néixer. Anem a Marburg. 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 Un món nou comença. Ha ha ha.